Well. We are in the Studio 749, and we are with the new band, Beebles Vegas Band. This is the last man standing. That songs like that. I'm the one ready for a fight, living on the edge, the last man standing. Nothing will let me down, nothing will turn my soul. Nowhere is my home now. On this world, the last man on this world, the last man on this. Ara no! Merda! Hola? No sé si m'escoltes. Crec que arribarem més tard del previst. El cotxe no funciona. S'ha parat. No et preocupes. M'he recordat, ho porto damunt. Una cosa molt important. Si no arriba, saps el que has de fer, val? Escolta, t'estime. I a la xiqueta també.
Hey! Quiet! Quiet! No, tranquil. Quiet No ahí! dispare. Ayuda. Fer la mà. No! No! Ara no! No! ¡Corre! ¡Mamá, corre! ¡Corre, corre! ¡Corre, venga! ¡Venga! Estàs bé? Pensava que no ho aconseguiries. No t'han mossegat? Steve, no et preocupes. Hi ha hagut de deixar-ho tot al cotxe. Bé, tot no. Mira. Feliç aniversari, filla. Gràcies, papà, no t'has oblidat. Papà, mira, no funciona, li falten piles. Filla, ara torna. Estic sol, al bosc, tot és fosc. S'ha parat el motor i em queda poca munició. He sortejat a 3 o 4 morts, saps? He hagut de disparar i de rebentar caps. Ja no em queden somriures. Tot és mort, només queda sobreviure. Feliç dia Z. Prepara la pistola, apunta amb l'escopeta. Que bona pinta que té este tio grosset. A Morredor no deixaré ni un trosset. Merda, no em queda munició. No patisques, que me'l carregue jo. Zombie cura views. Zombie jo, zombie tu.